Bueno, jo sóc la Inoa Torner, sóc la cap del servei de qualitat del grup. Em toca fer la segona taula, moderar la segona taula. En aquesta taula farem la presentació dels resultats dels premis de la Fundació Conviure de l'any 2016. Els premis de la Fundació Conviure són uns premis de geriatria i gerontologia clínica que atorga la Fundació Mutuam Conviure anualment. Com ja sabeu, són uns premis que estan dotats amb 12.000 euros, 6.000 euros per un premi de recerca o un projecte de recerca d'una entitat externa en el grup Mutuam, un altre premi intern de 6.000 euros més, que està també donat per qualsevol dels professionals que vulguin presentar un premi de recerca. I en aquests moments agrairé, sisplau, si poden pujar la Beatriz Jiménez, la Núria López, que no la veia, per allà, Núria López, i Sílvia Mirete. Comentar que aquest any, 2016, hi ha hagut un premi que ha estat un accèssit amb 3.000 euros. I, sisplau, si podeu anar pujant. Podeu pujar, sí? Molt bé. Ara no sé si... Sí. La primera que farà la presentació va ser el premi que va tenir de l'entitat extern, que va ser de l'any 2016. Una de les investigadores o una de les autores va ser la Beatriz Jiménez, és metgessa de l'atenció de l'equip de primària de la dreta de l'Eixample. El títol del projecte va ser Grau del control de la pressió arterial en pacients hipertensos amb fibril·lació auricular sotmesos a teràpia anticoagulant a atenció primària, el projecte TAUPRES. Sisplau, Beatriz. Hola, buen día. Yo soy Beatriz Jiménez, soy médico de familia en el CAP de Dreta de l'Eixample, de Roger Aflor. ¿Se escucha? ¿Se escucha? Vale. Y vengo en representación de todos mis compañeros, de todo el equipo de investigadores, a presentar el proyecto Grado de control de la presión arterial en pacientes hipertensos con fibrilación auricular no valvular y sometidos a terapia anticoagulante oral en atención primaria, el proyecto TAUPRES. Bueno, como todos sabemos, la hipertensión arterial es uno de los factores de riesgo cardiovascular más prevalentes en nuestro medio, con una prevalencia estimada entre el 20 y el 50% en población general en Occidente y aumentando sus cifras drásticamente con la edad. La fibrilación auricular se asocia con múltiples complicaciones cardiovasculares y una de las más frecuentes es el desarrollo de fibrilación auricular, que es la arritmia crónica más frecuente en atención primaria, con una prevalencia estimada entre el 0,7 y llegando hasta el 10% de la población, según sobre todo los rangos de edad. La hipertensión, por una serie de mecanismos fisiopatológicos que todos conocemos, incrementa el riesgo de desarrollo de FA, cuyas complicaciones más frecuentes son el ictus cardioembólico, insuficiencia cardíaca, cardiopatía isquémica y en general causa hospitalizaciones frecuentes y un empeoramiento en la calidad de vida del paciente. Esta es una diapositiva del estudio VALFAP, que es un estudio que se publicó en el año 2012 y analizaron la prevalencia de la fibrilación auricular en atención primaria. Nos parece muy gráfico ver cómo aumenta el porcentaje de prevalencia de fibrilación auricular según el grupo de edad que se considere, llegando por encima de los 80 años a presentarse hasta en un casi 18% de los pacientes. En este estudio encontraron una prevalencia de asociación entre hipertensión y fibrilación auricular que casi llegaba al 93%. Las guías de práctica clínica en nuestro entorno recomiendan la aplicación de escalas en pacientes con fibrilación auricular para calcular el riesgo de ictus y de tromboembolismo sistémico, que son las que todos conocemos, CHADS y CHADS-VASc. Y a su vez, todo y que no tiene la misma evidencia, recomiendan aplicar de una manera simultánea escalas de riesgo de sangrado para ver el riesgo hemorrágico que al mismo tiempo tiene el paciente, como por ejemplo la escala Hasbled. Las escalas CHADS y CHADS-VASc, la H, sabemos que está representado por hipertensión y que otorga un punto más al riesgo de tromboembolismo, al igual que la H de la escala Hasbled cuando la presión sistólica está por encima de los 160.
Con lo cual, con todos estos datos, nosotros hicimos una revisión bibliográfica de hasta qué punto tenemos documentados el grado de control de la presión en este tipo de pacientes, y nos sorprendió que no había tanta información al respecto. Lo que encontramos fue el estudio Prepictus, que se publicó hace ya un poco más de 10 años y que analizó la prevalencia de fibrilación auricular en población mayor de 60 años. Encontraron que los sujetos con fibrilación auricular, solamente un 34,2% de la muestra tenía la presión arterial en objetivos de control, lo cual nos parece un control bastante pobre. Sin embargo, no sabemos cuántos de estos pacientes estaban a su vez anticoagulados. El estudio FRECE se publicó un poco después y analizó la prevalencia de FA en población general, en atención primaria, tomando una muestra aleatoria. Y en este caso encontraron que la presión sistólica era significativamente superior en el grupo de fibrilación auricular respecto al grupo que no la tenía. Sin embargo, las cifras medias globales de la población estaban dentro de objetivos de control, una sistólica media de 134. Después llegaron los estudios pivotales de los anticoagulantes orales directos, en los cuales, en general, por cifras medias, también indican que la presión estaba bajo objetivos de control en toda su muestra. Y recientemente, en el año 2017, se ha publicado el estudio Paula. En uno de sus subestudios analizan en concreto el control tensional de los pacientes con hipertensión y fibrilación auricular y documentaron un buen control tensional, más del 75% de la muestra. Con lo cual, con toda esta información, pues, diseñamos nuestro propio estudio con la hipótesis de que los pacientes con estas características podrían no estar, el control tensional podría no ser adecuado al no ajustarse a las recomendaciones de las guías de práctica clínica. El objetivo principal fue analizar este grado de control y, como objetivos secundarios, analizar la prevalencia y la coexistencia de la hipertensión con otros factores de riesgo cardiovascular, analizar posibles diferencias por género y grupos de edad, así como posibles factores determinantes del control tensional. Además, quisimos evaluar si se cumplen las recomendaciones del CAT-Salud en cuanto a la elección del tipo de anticoagulante, antivitamina K o anticoagulantes directos, y evaluar si en estos pacientes se habían registrado un mayor número de episodios hemorrágicos. Diseñamos un estudio epidemiológico descriptivo de un corte transversal retrospectivo multicéntrico realizado en atención primaria. Incluimos a todo paciente que se hubiera atendido durante el año 2016 en cualquiera de los 6 centros que colaboraron en este estudio, y como criterios de inclusión los mencionados previamente. Con respecto a las variables analizadas, se hizo un registro de todas las medidas antropométricas y analíticas, del tratamiento antihipertensivo y anticoagulante que estuviera tomando el paciente en ese momento. Se calcularon escalas de riesgo y se registró también la recogida de medicación en farmacia, basándonos en la base de datos del SIRE, del Sistema de Receta Electrónica, con tal de intentar inducir de esta manera el cumplimiento terapéutico que tenían los pacientes. Se registraron las 6 últimas medidas de presión arterial realizadas en consulta en el último año, y también si las hubiera medidas de AMPA y MAPA. Y se consideraron 3 niveles de control adecuado según las últimas guías europeas: presión sistólica por debajo de 150, diastólica de 90 en mayores de 80 años, por debajo de 140-85 en diabéticos y por debajo de 140-90 en el resto de pacientes. Bueno, como resultados tuvimos una N inicial de casi 1.200 pacientes, de los cuales identificamos 67 casos de FA valvular que fueron excluidos, y tuvimos un 6% de pérdidas, pues fundamentalmente por exitus o por cambios de área básica, con lo cual la N final fue de 1.039 pacientes. Un 54,7% de los pacientes eran mujeres. La edad media fue de 81,4 años, el IMC medio de 28,7. Tuvimos un registro relativamente bajo de fumadores y de enolismo, sin embargo, un alto porcentaje de sedentarismo, más de un 35%. Solamente estaban institucionalizados en residencia un 3,4% de los pacientes. Sin embargo, encontramos que un 21% de ellos estaban incluidos en los programas de paciente crónico complejo o de enfermedad crónica avanzada. Con respecto a la coexistencia con otros factores de riesgo cardiovascular, encontramos que más de la mitad de estos pacientes eran dislipémicos y un 30% diabéticos. Casi un 33% eran nefrópatas, y también encontramos una alta incidencia de hipertrofia ventricular izquierda y arteriopatía periférica.
Casi un 20% habían presentado ya un ACV y un 16% tenían cardiopatía isquémica. Encontramos muchos casos también de insuficiencia cardíaca, casi un 27%, un 12% tenían un deterioro cognitivo y tan solo constaban como registrados episodios de sangrado mayor en menos de un 4% de los pacientes. Con respecto al control tensional, que era el principal objetivo de este estudio, lo primero que hicimos fue hacer un análisis descriptivo del global de cifras tensionales registradas en toda la muestra. Hicimos una media. La media de presión arterial sistólica y diastólica en el global de la muestra estuvo controlada, con una sistólica de 132 y una diastólica de 74. Sin embargo, quisimos dar un paso más y pasar a dividir cada paciente en controlado o no controlado, respecto a los niveles expuestos previamente, bajo dos prismas. Lo primero que hicimos fue registrar a los pacientes como control o no control con respecto a la media de todas las cifras que tuvieran registrados en su historia clínica en el 2016. Y en este caso obtuvimos un 15,5% de los pacientes que no tenían un buen control tensional. Y por último, hicimos un segundo análisis clasificando como controlados o no controlados, según si el paciente había tenido todas sus cifras en el 2016 dentro de objetivos de control o si había tenido algún pico hipertensivo o alguna cifra no controlada. Y en este caso el grado de control disminuye, pasamos a tener más de un 27% de pacientes que no están controlados. También nos llamó la atención que en casi un 18% de la muestra encontramos que no teníamos registros de presión arterial en estos pacientes, lo cual como mínimo nos resulta llamativo. Encontramos 134 casos de pacientes que tenían un AMPA realizado en el año 2016, con una media en principio controlada, 134,73. Y tan solo encontramos 13 casos de pacientes que tenían una MAPA, que en este caso se registraron cifras de media 24 horas y resultaron fuera de objetivos de control. Con respecto a las crisis hipertensivas, se documentaron como tal, etiquetadas como crisis hipertensivas 15, con una media de 189,94 durante las crisis. Sin embargo, en casi el 10% de la muestra tenían alguna cifra de presión arterial sistólica por encima de 160. Esto es una foto, un corte de la media que registramos en cuanto a escalas de riesgo y valores analíticos. La media de Chat-VAS fue de 4,4, de Hasbled de 2,5. El resto de valores analíticos, la verdad es que nos llamaron un poco la atención. Encontramos que hubo diferencias estadísticamente significativas con respecto a la edad de los pacientes controlados versus los no controlados. Los pacientes controlados tuvieron una edad significativamente mayor, un IMC significativamente más bajo. Encontramos que los pacientes diabéticos tuvieron un peor control tensional y en cambio los pacientes incluidos en los programas PCC o MACA estuvieron significativamente mejor controlados. No encontramos diferencias en cuanto a los episodios de sangrado mayor en un grupo y en otro. Con respecto al tratamiento antihipertensivo que llevaban los pacientes, en esta diapositiva veis en la franja azul el porcentaje de prescripciones de cada grupo farmacológico y en la barra naranja el porcentaje de cumplimiento que tenían o de recogida de farmacia que tenían cada uno de los fármacos. Los fármacos más prescritos fueron beta bloqueantes, seguidos de IECA y de diuréticos de ASA, y fueron los grupos que presentaron también un mayor cumplimiento. La mayoría de pacientes, más del 78%, realizaban una terapia combinada, llevaban más de un fármaco para el tratamiento de la presión arterial, la media fue de 2,4. El número de fármacos fue significativamente mayor en pacientes diabéticos, dislipémicos, con hipertrofia ventricular izquierda, cardiopatía isquémica e insuficiencia cardíaca. Con respecto al tratamiento anticoagulante, el fármaco más prescrito sigue siendo acenocumarol, seguido de rivaroxaban. Y nos llamó la atención que en cuanto a cifras de recogida de farmacia, los antivitamina K, que son los que requieren un control, tuvieron un cumplimiento, una recogida en farmacia entre el 88 y 89%, que sin embargo baja casi 20 puntos en el caso de los anticoagulantes orales directos.
Encontramos criterios de financiación pública, siguiendo las directrices del CatSalut, de anticoagulantes orales directos solo en el 33% de los casos. El cumplimiento global de todos los fármacos, tuvimos un 24% de pacientes etiquetados como no cumplidores y la tasa de cumplimiento fue significativamente mayor en mujeres y en pacientes nefrópatas. Con lo cual, como conclusiones, el grado de control tensional en nuestra población fue elevado respecto a cifras tensionales medias, pero nos parece subóptimo con respecto a cifras totales. Hay una alta coexistencia, sobre todo con dislipemia, y un alto porcentaje de asociación con nefropatía, hipertrofia ventricular izquierda y ACV. El control tensional fue significativamente mayor en pacientes más mayores, con un IMC más bajo e incluidos en los programas PCC-MACA, y fue significativamente más bajo en pacientes diabéticos. En más de 2/3 de los casos de la prescripción de anticoagulantes orales directos no encontramos criterios de financiación pública, no hemos encontrado diferencias significativas en cuanto a episodios de sangrado mayor y bueno, pensamos que haría falta implementar medidas para mejorar el control tensional en este tipo de pacientes. Y nada más. Muchas gracias. Sí. Bueno, muchas gracias, Beatriz. A la hora presentarà Núria López, neuropsicòloga de la UGI, el Premi Intern de l'any 2016. Núria? Hola, jo us presentaré això, aquest estudi que hem fet conjuntament la UGI de Barcelona i de Girona, que és l'adaptació d'una escala de valoració funcional per a la detecció d'alteració cognitiva lleu en població urbana i rural catalana. Primer de tot, el que us farem és una miqueta la introducció, que és això de l'alteració cognitiva lleu. L'alteració cognitiva lleu és un terme que s'utilitza per definir l'estat cognitiu de persones grans que tenen un dèficit cognitiu que no és lo suficientment greu pel diagnòstic de demència. El dèficit cognitiu no només afecta la memòria, sinó que pot afectar també a altres funcions cognitives. Pot afectar el llenguatge, l'atenció, el funcionament visoespacial i la funció executiva. I malgrat hi ha un dèficit cognitiu, aquest, i que representa un declivi respecte a la seva història personal prèvia, les persones funcionen independentment. Nosaltres, per fer aquest estudi, ens vam basar en els criteris diagnòstics de la Clínica Mayo, que els presentarem ara a continuació, i ja veureu que els criteris diagnòstics bàsicament estan reflexant això que us acabo d'explicar. Primer, hi ha queixes d'alteració cognitiva subjectives pel propi pacient o per una persona propera, i hi ha també una evidència objectiva a través de l'exploració neuropsicològica i amb els tests que tenen una desviació estàndard o una i mitja per sota de la mitja. En tot això, la Clínica Mayo el que fa també és classificar els tipus d'alteració cognitiva lleu. Així sí, tenim un pacient amb una alteració cognitiva lleu, ens hem de preguntar, hi ha dèficit de memòria? Si hi ha dèficit de memòria, està només alterada la memòria? Llavors estem parlant d'una alteració cognitiva lleu amnèsica. Però si ens preguntem, està alterada la memòria i alguna cosa més? I la resposta és sí, estem parlant d'una alteració cognitiva lleu amnèsica amb més d'un domini afectat. Però si no està alterada la memòria i només hi ha una funció cognitiva afectada, estem parlant d'una alteració cognitiva lleu no amnèsica amb un únic domini afectat. I si hi ha alteració cognitiva que no és de la memòria i més d'un domini afectat, estem parlant d'una alteració cognitiva lleu no amnèsica amb més d'un domini afectat. Tornant als criteris de la Clínica Mayo, no hi ha demència i els pacients funcionen independents en les activitats de la vida diària. Aquí, en la nostra pràctica clínica diària, valorem la repercussió funcional i utilitzem dues escales. Utilitzem les escales de valoració de les activitats bàsiques i les activitats instrumentals de la vida diària. Per les activitats bàsiques utilitzem l'índex de Bartel i per les instrumentals utilitzem l'índex de Lawton. I ens vam trobar que hi havia ítems, per dir-ho d'alguna manera, que són com bastant culturals. I és que tenim davant un home i li preguntem a l'home, i vostè cuida de la casa? No, però és que no ho he fet mai. I la rentadora? Té problemes per posar la rentadora? No, però és que no ho he fet mai. I cuinar? Ah, no, és que no ho he fet mai. Llavors, clar, ens trobàvem puntuacions alterades amb l'índex de Lawton que dius, però ¿hay repercusión o és que és un hombre? I llavors ens va caure a les mans
Pero eso es antiguamente, ¿eh? Ahora es diferente. Ens va caure a les mans aquest article. Ja l'he cagat. Ens va caure a les mans aquest article, que aquest article és una escala desenvolupada per uns autors californians que es diu Everyday Cognition, que li direm a partir d'ara Lecoq, i van desenvolupar aquesta escala justament per això, per valorar la repercussió funcional en pacients que es queixen de pèrdua cognitiva, i van demostrar que aquesta escala era molt sensible per detectar pacients afectats d'alteració cognitiva lleu i també per detectar els diferents tipus de pacients amb els diferents tipus d'alteració cognitiva lleu. I així vam iniciar aquest projecte, ens vam plantejar una hipòtesi i una sèrie d'objectius. La nostra hipòtesi va ser aquesta, que l'ECOG és un instrument eficient i eficaç que ens permetrà realitzar una aproximació més real a les habilitats funcionals de la gent gran. Ens vam plantejar un objectiu principal i 4 de secundaris. L'objectiu principal és justament aquest, validar l'instrument ECOG en el nostre medi. Els objectius secundaris van ser 4. Els dos primers justament és aquesta, la de validar el test per discriminar pacients afectats d'alteració cognitiva lleu de control sans i de demència, pacients amb demència. El tercer objectiu secundari és valorar la validesa del test per discriminar entre els diferents tipus d'alteració cognitiva lleu. I el quart és examinar l'estructura interna del test. El que us presentarem ara a continuació són resultats preliminars. Per tant, del tercer objectiu secundari no en parlarem i del principal així. Quina és la metodologia que vam utilitzar? Quins van ser els criteris d'inclusió i la recollida d'informació? Primer de tot, vam aconseguir els drets legals. Ens vam posar en contacte amb els autors i els vam demanar si podien adaptar el seu qüestionari en el nostre medi, en la nostra població. Un cop ens van dir que sí, ens van fer arribar el qüestionari i en vam fer la realització lingüística. Vam donar aquest qüestionari a 2 persones externes del grup investigador que en van fer la traducció de l'anglès al castellà. I a part, els autors ens van proporcionar la seva pròpia traducció californiana-castellana. I amb les 3 versions vam escollir aquelles preguntes que potser reflexaven millor lingüísticament en el nostre medi i ho vam passar a una persona externa al grup també per veure si entenia les preguntes. Aquest és el qüestionari, hi ha una sèrie d'afirmacions. Normalment el familiar del pacient ha de contestar el qüestionari i llavors contesta el qüestionari comparant el pacient amb si mateix en fa 10 anys. I ha de dir cadascuna d'aquestes afirmacions si està més o menys igual o sense canvis, ocasionalment pitjor, habitualment una mica pitjor, habitualment molt pitjor o no sap o no es pot comparar. Molt semblant al test de l'informador. Per realitzar la validesa psicomètrica vam dissenyar un estudi transversal, període d'estudi de l'1 de març del 2017 a l'1 de març del 2018, per això els resultats són preliminars, perquè és que encara no hem acabat d'analitzar les dades. Vam fer 2 àmbits de realització, vam passar a la població clínica que ho contestava el familiar, l'acompanyant del pacient que venia, i ho vam passar també a la població comunitària, als controls sans. Els criteris d'inclusió havien de ser pacients majors de 60 anys, aquí havien d'anar desapareixent els monigotes, però ja han desaparegut tots. Havien de ser pacients majors de 60 anys, portar més de 10 anys vivint aquí, i per la població clínica havia de ser un pacient que consultava a la UBGI de Barcelona o de Girona per pèrdua cognitiva, és a dir, si consultava per una altra síndrome geriàtrica no entraven a l'estudi, i havia de venir acompanyat d'un informant que el conegués com a mínim des de feia 10 anys. Aquesta és la informació que vam recollir pel que fa a la població clínica. Vam recollir les variables sociodemogràfiques del pacient i de l'informant, les variables de relació amb el pacient, és a dir, és el fill, és el marit, és la veïna. Vam recollir les variables sortides de l'avaluació geriàtrica integral a nivell de valoració funcional, els resultats de les escales de Bartel-Lawton i l'escala de Blessed, a nivell cognitiu els resultats del Mini-Mental de Folstein i també la classificació del grau de deteriorament amb la Clinical Dementia Rating Scale. Pel que fa al diagnòstic, el diagnòstic va ser consensuat amb tot l'equip.
el diagnòstic podria ser sa, criteris d'alteració cognitiva lleu segons la clínica Mayo o criteris de demència segons el deteriorament cognitiu major del DSM-5. Pel que fa a la població comunitària, ens vam posar en contacte amb els recursos comunitaris de la província de Barcelona i Girona, casals, centres cívics, a part que també vam tirar dels familiars, dels amics i dels companys de feina. Vam recollir les seves variables sociodemogràfiques. Llavors, per assegurar-nos que realment fossin controls sans, els vam fer una entrevista i un cribatge cognitiu previ amb el Mini-Mental i també la classificació del grau de deteriorament cognitiu, que és amb la Clinical Dementia Rating Scale. Aquesta escala divideix entre 0, que és un sa, 0,5 qüestionable, una puntuació de 1 quan hi ha un deteriorament lleu, 2 quan el deteriorament és moderat i 3 quan el deteriorament és greu. Els resultats preliminars. De moment tenim analitzats 405 qüestionaris. La majoria d'ells, 45% de pacients amb demència, 34% sans i un 21% de pacients afectats d'alteració cognitiva lleu. A la taula que tenim al costat tenim les variables sociodemogràfiques per grups. A l'asterisc ens mostra diferències significatives entre els grups. I veiem que els pacients amb demència són més grans. Veiem majoritàriament en els 3 grups dones, però més amb el grup de demència. I també hi trobem diferències significatives en la distribució d'estudis i veiem que els pacients amb demència, la distribució d'estudis de primaris incomplets és major que la resta dels grups. Pel que fa a la població urbana o rural, també trobem diferències significatives i veiem que la majoria d'ells provenen d'una població urbana i els sans provenen també de població rural. Pel que fa a les característiques també de la mostra, de les puntuacions del test, tenim el quesito que ens mostra la distribució segons la puntuació de la Clinical Dementia Rating Scale i a la taula del costat tenim els resultats amb les mitges de les puntuacions dels tests funcionals i cognitius. Com és evident i com s'espera, els pacients amb demència tenen una puntuació més baixa en el Mini-Mental, aquests més baixa que els pacients amb alteració cognitiva lleu i, com és d'esperar també, aquests més baixa que els pacients amb controls sans. Són més dependents funcionalment amb l'escala de Bartel i de Lawton i també veiem que els pacients amb demència tenen una puntuació més alterada en l'escala de Blessed amb els diferents 3 apartats de l'escala de Blessed. Pel que fa als informants, les característiques sociodemogràfiques, tenim 267 informants. Tenim a la dreta el que són els quesitos de la relació amb el pacient. La majoria d'ells ens venen acompanyats d'un fill o d'una filla, més els pacients amb demència. I a la taula de l'altre costat tenim la distribució sociodemogràfica dels informants entre demència i alteració cognitiva lleu i veiem que no hi ha gaires diferències pel que fa ni a l'edat, ni als anys que fa que els coneix, ni la percepció de quantes hores a la setmana passen, ni del sexe, ni tampoc dels estudis. Tenen una distribució molt similar entre els 2 grups. Pel que fa a l'estructura interna del test, el test consta de 39 ítems. Llavors, el test original, aquests 39 ítems, els classifica en 6 subescales, per dir-ho d'alguna manera, que són memòria, llenguatge, capacitats visoespacials, planificació, organització i atenció dividida. I totes aquestes subescales conflueixen en una puntuació global. Nosaltres hem realitzat un anàlisi factorial exploratori i ens hem trobat que, ostres, esto satisface mucho, memòria i llenguatge ens trobem els mateixos ítems, igual que l'original. Però ens hem trobat que aquí les capacitats visoespacials a nosaltres ens ho divideix en 2 factors, que els hi podríem anomenar capacitats més purament visoespacials i una capacitat més de tipus orientació espacial. I els 3 últims, planificació, organització i atenció dividida, a nosaltres ens uneix amb un únic factor, que de fet és també el que reflexen aquestes subescales, i aquest factor li hem dit de funció executiva. Pel que fa a la validesa convergent de l'ECOG, el que hem vist, hem correlacionat la puntuació global de l'ECOG amb mesures de valoració funcional i cognitiva i hem vist que tenen correlacions molt significatives, però moderades.
Negatives amb el mini-mental, com és esperar, perquè clar, com a més puntuació del mini-mental millor estàs, però clar, com a més puntuació de l'ECOC pitjor estàs, per això la correlació és negativa. També correlació moderada, i en aquest cas positiva, amb l'escala de Blessed, només amb el primer i segon subescala, i amb el Clinical Dementia Rating Scale. Pel que fa a la validesa externa, el que hem fet amb la puntuació global de l'ECOC, hem realitzat una regressió logística multinomial, i aquesta l'hem ajustada. L'hem ajustada per aquestes variables que eren diferents entre els dos grups. L'hem ajustat per edat, sexe, àmbit i estudis. I sí que hem vist que sembla ser que l'ECOC discrimina de manera significativa entre alteracions cognitives lleus i pacients sans i de manera també significativa entre pacients amb alteració cognitiva lleu i pacients amb demència. Aquí en el gràfic de caixes veiem la puntuació mediana de l'ECOC, com va baixant, perquè com més baix millor estem, entre demència, alteració cognitiva lleu i control sans. Llavors, les conclusions. Primer, que el que tenim fins ara són resultats preliminars. Ens falta encara introduir dades, ens falta depurar la dada, hem de replicar els anàlisis i ens estem plantejant de realitzar-ne de nous. Per què? Perquè hem d'analitzar l'estructura interna del test, hem de veure quins ítems són els que es deixen més per contestar, quins són els que contesten més fàcilment el de doncs no lo sé. Hem de veure també la consistència interna del test. Per veure la validesa convergent ho hem de fer també amb les subescales de l'ECOC. Per veure la validesa externa ho hem de fer també entre els diferents tipus de pacients afectats d'alteració cognitiva lleu. Hem de calcular la sensibilitat i l'especificitat de l'ECOC, hem de veure quin és el seu punt de tall. I també hem de valorar altres variables que poden influir en la resposta de l'ECOC, com pot ser també el perfil de l'informant i algunes altres que ens poden anar a ocórrer. Sí que semblen mostrar aquests resultats preliminars que l'ECOC és un instrument útil per valorar els pacients amb pèrdua cognitiva, perquè sí que sembla ser que és sensible en la detecció de pacients amb demència. Però també ens dona la sensació que tenim un biaix de selecció, i és que justament els pacients amb alteració, afectats d'alteració cognitiva lleu, funcionen independentment. Llavors, ens acostumen a venir sols. I si ens acostumen a venir sols no podem passar el qüestionari amb ningú. I ja està, moltes gràcies. Aquí us presento l'equip de l'AUPGI de Barcelona i de Girona. Moltes gràcies, Núria. I ara us presento el Premi Accessit del 2016. Va estar donat en la residència Vila-seca i ja el farà la presentació la seva directora Sílvia Mirete. Bon dia. El premi el vam presentar amb el títol d'Un pas endavant en l'assistència, cuidem des de la llibertat. L'autora principal, la Cristina Saltó, fisioterapeuta del centre, i altres autors, el Víctor, la Ivana, la Neida, la Yolanda, la majoria d'ells presents a la sala i que, per tant, el premi va ser per ells. Vam ser premiats amb un Accessit i el nostre plantejament, el que enfocava en el projecte era que des del 2012-13 havíem iniciat tot el que era la formació per treballar sense contencions, acompanyat com la resta de centres residencials de la Fundació Cuidados Dignos. En el moment original, el 2012, teníem un 62% de pacients que utilitzaven contenció i entenem contencions, en aquest percentatge, entenem el que són contencions físiques i baranes, tant restrictives com no restrictives. Concretament, en aquell moment, 21 d'aquestes restriccions eren mecàniques i la resta eren baranes. Quan ens presentem als projectes de la Fundació Conviure, el 2016, amb el treball de sensibilització i ja introduint tota la feina de treballar sobretot amb els nous ingressos, ja havíem aconseguit baixar a un 31,31% de contencions. En aquell moment, continuem mantenint contenció com contenció física i baranes, tant restrictives com voluntàries, però en aquell moment nosaltres s'havien reduït moltíssims, ja només quedaven 7 contencions restrictives i totes les altres eren baranes, 31 baranes en aquest cas.
És en aquell moment que quan plantegem fer el projecte, el nostre objectiu el basem principalment a poder reduir aquestes baranes, perquè, perdó, ho he dit malament, perdoneu, tot eren baranes, el que ens quedava en aquell moment, 7 eren restrictives, ja no teníem contencions físiques, disculpeu. I el que volíem era precisament reduir les baranes, perquè eren el nostre taló d'Aquil·les. Realment veiem que sí, havíem aconseguit treure tot el que eren les mecàniques, tant diürnes com nocturnes, però les baranes es continuaven posant. És per això que vam presentar el projecte amb aquest objectiu, reduir baranes, especialment les restrictives, incrementar, continuar amb tot el que és la sensibilització i la cultura de la no contenció i millorar les alternatives, perquè realment les alternatives que ens havien ajudat a disminuir les contencions, especialment ja algunes baranes, no ens acabaven de convèncer. Sí que cuidàvem propiciant la llibertat, però quan miraves l'habitació doncs no ho veies del tot clar l'estètica i teníem allí un rau-rau que per això ens va motivar a presentar-nos. Com ho fem a partir d'aquell moment de tenir l'accés i l'oportunitat de tirar el projecte endavant? Anàlisi individual dels casos. Qualsevol persona que ingressa, des del primer moment no es posa contenció, això ja ho portàvem fent, però si hi ha alguna petició explícita, moltes vegades et ve més per la família que no pas per l'usuari, valorem cas a cas i d'entrada posem el que és el registre de nocturnitat. Penseu que estem dient que bàsicament estem focalitzant a les baranes, per tant estem parlant de tot el que és registre més nocturn que no pas diürn, perquè la contenció en aquest cas està a la nit. Tot el que és el treball individual de casos, defineixes el problema, fas l'anàlisi, busques alternatives, informes a la família constantment, reunions periòdiques constants amb l'equip de no contencions explicant què estem fent, què estem analitzant, quines mesures provarem, tornarem a veure'ns d'aquí 2 dies, 3 dies, molta comunicació. I aquest treball tant amb els nous ingressos com en aquells prevalents que teníem utilitzant baranes especialment restrictives. A partir d'aquí continuem fent tota la feina de sensibilització i modifiquem disposició mobiliari, afegim nova tecnologia, cosetes que ara mateix anireu veient. Bé, el pla de treball. Modificar la disposició del mobiliari. Després hi haurà imatges que seran més significatives i ho veureu clar, però des de senyalitzar alguna àrea perquè la persona pugui identificar bé el recorregut, evitar espais o llocs que generin risc de caigudes o desorientació, fer espais personalitzats, espais, sobretot estem parlant molt més d'espais individuals com és l'habitació, incloure algun material tecnològic, formació a les famílies, formació al personal, treballar, evidentment, amb aquella família i amb aquella persona atesa conjuntament i registrar-ho en el programa individual, que és on marquem els objectius i on també volem incloure la voluntat de la persona. Ens hem adonat molt que casos de persones que hem tingut que la barana era voluntària, que va passant els anys, que se va afegint un deteriorament, que aquella persona perd la capacitat i la competència i llavors passaria, si ho tenim ben registrat, aquella barana, per exemple, si ja quan cognitivament tenia voluntat la demanava perquè era un element per ell de seguretat, a priori la voluntat d'aquella persona no varia. I tot això, si ho tenim ben registrat, també ho podem justificar. Si no, passa a ser restrictiva des del moment que perd la competència. I tot això cada vegada més ho hem anat registrant. Valorar la satisfacció que el projecte no contencions i que el treball de no utilització de contencions, baranes, etc., té amb el personal, amb l'equip líder, amb les pròpies persones ateses i amb les famílies. Hem continuat fent el que era un treball, un seguiment d'estudis de caigudes, perquè hi ha molta cultura que quan retires contencions augmenten les caigudes i hem volgut anar constatant que això no succeeix. I reunions mensuals, periòdiques, amb l'equip no contencions, que cada mes ens reunim i anem fent aquest estudi de casos individuals i el treball. Imatges, perquè tot aquest projecte moltes vegades s'entén molt més quan expliques i veus alguns dels canvis que hem pogut anar fent i que ens porten al resultat. Doncs canvis de disposició de l'habitació.
haig d'avisar que realment treballar en projectes així has de tenir una mica el xip de desordre, o que podem entendre per desordre en el sentit que no són habitacions estàndard, estàtiques, iguales totes. Cada persona que hi habita i que dorm té unes característiques diferents, per tant, cada un a casa seva, potser un té el llit tocant a la paret i l'altre el té centrat a l'habitació. Això mateix és el que hem de valorar en projectes com aquest. Per tant, bastants llits del centre actualment no estan alineats al capçal inicial, sinó que estan girats, perquè així d'entrada tenim una paret en un dels laterals. Alternatives a les contencions. Doncs bé, gràcies a l'Accessit hem pogut, per exemple, comprar aquest llit que veieu a baix, amb el cobrellit de color vermell, que és un llit que baixa fins realment a baix al terra. Això què ens evita? Doncs que en el llit que veieu a dalt no pot baixar més, per tant tenim una distància d'uns 30 i pico centímetres. Això ens portava a posar matalassos al terra, perquè si la persona volcava havíem de vetllar per la seva seguretat. Amb un llit totalment baix no necessites els matalassos al terra, per tant ja vas dignificant l'habitació, encara vigiles molt més per lo que és la seguretat del pacient, i totes aquestes coses són les que hem anat introduint. I amb una màrfega, simplement més perquè si surt del llit no tingui fred que no pas per una qüestió de caiguda o que es pugui fer mal. Han fet l'estudi de caigudes, aquí us he posat dades des del 2014 fins al 2017 perquè veieu una miqueta l'evolució. La línia de dalt de tot són les persones ateses, perquè també el centre ha anat tenint diferents serveis i diferents incorporacions i per tant cada vegada el volum de persones ateses és superior i crec que és important que veiem que atenem més persones per entendre aquest petit augment que fan els altres paràmetres. El nombre de caigudes seria la vermella que hi ha per sota. Ja veieu que va haver del 2014 al 2016, que és quan sobretot vam implementar tot el que eren les retirades de contencions diürnes, el que ens feia creure que la gent era per evitar caigudes, doncs a la que les vam retirar veieu que les caigudes no van augmentar, tot el contrari, van disminuir. I a partir d'aquí, 2016-2017, estem bastant mantinguts, l'increment que hi ha és proporcional també al número de persones ateses, no estem augmentant en caigudes. Nombre de persones, una cosa eren les caigudes amb nombre total, l'altra és el nombre de persones que pateixen les caigudes, és el verd, veieu que és molt constant, i el número d'atesos, percentatge d'atesos. Per tant, podem continuar treballant amb la seguretat que totes aquestes accions que estem fent no ens comporten un contra, que seria unes caigudes. No és així i ho hem pogut comprovar. Senyalitzacions que us deia, identificar, per exemple, la línia que porta cap al lavabo, perquè la gent tingui clar per on anar, no vagi per un camí que pot trobar obstacles i, per tant, propiciar caigudes. Espais individuals. Hi havia un cas molt particular, que els que som del centre el recordem constantment, però era una persona amb moltes dificultats. Realment, en aquell moment encara no havíem descobert el llit baix del tot i alternatives que vam valorar, treure tot el mobiliari de l'habitació. Qualsevol mobiliari per ell era realment un punt de risc i, per tant, al final era el matalàs. Evidentment, com podeu veure, la cultura i la conscienciació de família aquí ha d'estar mà a mà amb l'equip, perquè això s'ha d'acceptar per la família. No pot arribar la família a trobar que l'avi pacient està sense llit. Evidentment, tot això ha de ser un treball conjunt. Vam treure butaques, vam treure escriptori, intentes buscar-li l'estètica dins de les coses que creïn seguretat. Un puf que no es farà mal si volteja cap a la dreta, decorar una mica, en aquest cas, les parets, no pas amb elements mobiliaris que es poden fer mal. Són exemples pràctics de cosetes que hem anat fent tot aquest des del 2016 fins ara. Suport tecnològic, no es veu gaire, però és una càmera, la típica càmera de bebè, de vigilància nocturna o vigilància diürna, és igual, d'una criatura. Doncs això la vam posar amb el consentiment de la família, de fet proporcionada per la família, i les auxiliars, aquí en aquesta habitació era d'un senyor que s'aixecava constantment i hi havia risc de deambulació, de caigudes, i per tant ens indicava ja, no teníem l'alerta cada vegada que s'aixecava, perquè així ho vèiem i ho sentíem. Els auxiliars del torn de nit, perquè això era per la nit, portaven la càmera o el visor de la càmera elles a sobre i per tant va evitar
moltes caigudes que havíem tingut anteriorment. Formació, el propi programa de control i gestió de les contencions, anualment ens reunim amb els familiars, aquests objectius que hem anat marcant-nos com a centre, de primer retirades físiques diürnes, posteriorment retirades de baranes restrictives, tot això ho hem anat indicant amb ells també, per tant saben en tots els moments què estem treballant. Actualment, si estem treballant la retirada de baranes restrictives, ells ho saben, evidentment el personal també, sense anar a una és inviable, i enquestes de satisfacció. Enquestes de satisfacció les han passat a l'equip motor, als treballadors, a les famílies dels usuaris, valorant la importància que li donen a un treball no contencions i la satisfacció. Els que ens donen a qui li donem més importància i a qui ens dona més satisfacció, veieu que és el propi personal, per tant crec que valida que la cultura no contenció està instaurada en els professionals del centre, però les famílies i els usuaris estem tots amb una valoració de per sobre el 3,5 sobre una escala de 5. Realment són aspectes que se li dona importància i satisfacció, especialment les famílies, com podeu veure, que és el vermell, la satisfacció està bastant al nivell de satisfacció dels professionals. És un treball, insisteixo, conjunt, però crec que és l'única manera de tirar endavant projectes com aquests. Resultats a dia d'ahir, no d'avui, però sí d'ahir. A veure, actualment, si fem un tall amb les 131 persones ateses a la residència Vila-seca, un 13,3 portarien contenció, però aquí estem incloent baranes voluntàries també. Actualment, d'aquests números, el 13,3, què implica? Doncs implica que tenim 24 baranes voluntàries, 24 persones que explícitament ens han demanat que volen a la nit que els hi posem barana per la seva seguretat i que hem revisat que la competència de presa de decisió és real. Per tant, que això va ser també un treball que des del grup pilot de les no contencions es va valorar, que moltes vegades dèiem que eren voluntàries i era dubtós a la competència i la presa de decisió d'aquella voluntat. Per tant, s'han revisat i aquestes 24 baranes són realment voluntàries. Només 3 actualment són restrictives, només tenim 3 baranes al centre restrictives i han pogut minimitzar totes les baranes restrictives, si recordeu, en teníem 7 quan vam començar el projecte, ara 3, doncs les han reduït i no n'han posat de noves, utilitzant mesures alternatives com, no ho sé traduir, el xurro de piscina, amb el que es naden els nens a la piscina, doncs allò ha sigut una de les coses que hem introduït a sota el matalàs perquè així, sense ser una barana, fa una limitació, la persona no volteja. 2 matalassos al terra, abans n'havíem tingut 8 matalassos, per tant penso que podem dir que hem dignificat bastant les habitacions, perquè això dels matalassos pel terra no ens acabava de convèncer, i un llit baix amb la marfega, que ja ho heu vist. Aquí és on estem, objectiu, continuem tenint objectius en el projecte, intentarem passar la certificació de l'Iberacare, va per sota del 5%, estem en el procés, si més no, com a mínim, ens serveix per una revisió i una continuïtat d'aquest projecte i continuar buscant alternatives. I res més. Moltes gràcies.